Esquerra Republicana de Sant Joan de les Abadesses vol que l'Ajuntament converteixi en zona de vianants el passeig Comte Guifré els dissabtes des de les 8 de la tarda i els diumenges. Una mesura de pacificació de trànsit que promourien també en altres carrers i places del municipi. L'iniciativa persegueix un doble objectiu. I així poder afavorir a la restauració que ampliessin el seu espai de terrasses. Els vilatans poguessin disfrutar del passeig amb les seves famílies, amb tota la tranquil·litat de que no hi haguessin els cotxes. D'aquesta manera es vol afavorir la seguretat a la zona, oferir un major espai útil per als vianants i afavorir el sector de la restauració, preveient que a partir del dia 9 ja podran oferir el servei de sopar. A més, també es vol ajudar en l'àmbit turístic de la població. Es preveu un increment del turisme diguéssim, a les zones d'interior. I això, doncs, fer aquesta proposta i intentar fer-ho ara, que encara no vindrà tota la gent, i llavors poder-ho ampliar a l'estiu si estem d'acord amb tots, diguéssim, els restauradors. El mes de maig de 2020, Esquerra va promoure un reguitzell de propostes com a mesura per a la recuperació del teixit social i econòmic afectat per la pandèmia de la Covid-19, entre les quals ja s'incluïa aquesta moció. L'equip de govern es va desestimar i es va deixar aprofitar doncs, que l'estiu passat es pogués fer també aquesta ampliació de les terrasses. Els republicans la recuperen perquè creuen que permetre que els vianants guanyin més espai afavoreix que les famílies passegin per al centre de la vila i al mateix temps permet als restauradors que puguin guanyar més zona de terrasses per col·locar taules i cadires. Consideren que és una mesura que contribueix a la recuperació econòmica i l'increment de l'ànim col·lectiu.